Ja m'ho imaginava, ja m'ho temia. Que el canalonet que ens aprovés la Maria no era tant sinó era canaló. Avui tindrem problemes, perquè volíem menjar lo just i necessari per seguir el dia, però sortirem d'aquí rodolant i és que el problema és que crec que ens agradarà tot molt, és a dir, que ens ho acabarem tot. Perquè aquests canelons foten una bona olor de l'hòstia. Moltes gràcies. Mira, una mica de pa amb tomàquet, també, veu? Una miqueta de pa amb tomàquet. Per sucar amb la beixamel. Vosaltres sou d'aquests que suqueu a la beixamel o no? Deixeu-m'ho comentaris. Perquè a mi em passa, tu. Encara que estigui fart i rebotit, hòstia, veig la beixamel i em torno loco sucant-hi el pa amb tomàquet o el pa normal. Mira, ja aquí som, tu. T'acompanyo una mica de pa. Hòstia, molt bona. Us explicaré un secret. És la relació que he tingut jo sempre amb els canelons. Jo soc una persona que el caneló m'ha costat molt d'introduir la meva dieta, sempre els trobava eixuts. M'agradava molt la beixamel i que tinguessin molta beixamel, però el caneló en si, la farsa, molts cops el trobava eixut. És més, el col el que feia era treure la pasta, em fotia la pasta i la part de la carn la deixava. Mica en mica m'he anat adonant que si aquesta farsa és més meloseta, passa millor. Doncs és el cas d'avui. La farsa és molt melosa. Això què vol dir? Que no està tota apretada, que no queda com un xurro, sinó que està bastant deixada anar. Jo suposo, ara li preguntarem, que hi incorpora part de la beixamel, que hi incorpora els bolets, que també fa que quedi més desfet entre si, i a part la beixamel és molt fluida. Quan hi ha una beixamel fluida, doncs les coses baixen millor. Els canelons de bolets, el bolet s'hi ha de notar, home, que molta gent fa canelons de bolet i després la feina és teva trobar-los. Doncs aquí s'hi nota.